Bé, doncs ja ho veieu, i aquesta vegada torno a ser aquí il·luminada directament per aquests colors fantàstics que probablement tots ja haureu sabut de qui són. Són de Mark Rothko, del pintor d'origen rus però que es va establir a Estats Units, Mark Rothko, i seguim amb la idea de l'expressionisme abstracte. Vam fer Pollock, ara veiem a Rothko dins d'aquest primer moviment d'avantguarda dels Estats Units, que va ser l'expressionisme abstracte. Quins colors, no? Aquests colors que ens emocionen. Rothko deia que la gent que plora davant dels meus quadres sent la mateixa emoció que sento jo davant de l'existència. Veure aquests quadres és com veure una nit estrellada, com veure la immensitat d'un llac, d'una muntanya. És la sensació que Kant, que el famós Kant, del que n'hem parlat aquí també, parlava del sublim, la sublimitat, la connexió amb el tot, amb el silenci, amb un mateix i amb el tot. Són quadres que ens transporten, que ens fan entrar dintre del quadre, no? Que ens fan posar-nos dins i sentir aquest sentiment de transcendència, de tragèdia, d'èxtasi, del qual parlava Mark Rothko, un gran lector, un home profund, un home que compara la seva pintura amb música, amb la filosofia de Nietzsche, aquesta sensació de viure, de sublim, de tragèdia. No té res a veure amb aquella cosa tan de la Bauhaus, no? De cada color remet a un sentiment, aquest estudi més tècnic de l'obra, no? Més alemany en aquest sentit. No, això és una obra emocionant, emocional, millor dir. Això és una obra molt més directa, que no passa per la raó, molt emotiva, per dir-ho d'alguna manera, i que s'anomena tècnicament el Color Field Painting, pintura de camps de color, perquè, com veieu, tot això és un camp de color, dividit en registres sempre, no? Aquests registres que sembla que siguin camps llaurats en els que ens conviden a entrar dintre d'aquí, no? És una cosa preciosa que Rothko deia, clar, la gent plora a vegades davant de les meves obres perquè sent aquesta crida de llançar-se allà dintre. Malauradament, Rothko va acabar suïcidant-se després d'estar bastant malalt i els seus quadres van anar perdent aquest color que veieu aquí. Més a la classe d'avui, que comencem, per fi, el curs de Pollock a Warhol. Us espero. Fins ara.